per 4 cantonades de no res. Quadrat juga amb els seus amics. Tring! És hora d'entrar a la casa gran. Però Quadrat no pots entrar. És rodó com la porta. Quadrat està trist. Li agradaria molt entrar a la casa gran. Llavors s'allarga, es torça, es posa cap per avall, es doblega, però segueix sense poder entrar. Sigues rodó, li diuen els rodons. Quadrat ho intenta amb totes les seves forces. Tu has de creure, diuen els rodons. Soc rodó, soc rodó, soc rodó, repeteix Quadrat. Però no hi ha res a fer. Doncs t'haurem de retallar les cantonades, diuen els rodons. Oh no, diu Quadrat, em faria molt mal. Què podem fer? Quadrat és diferent. Mai serà rodó. Els rodons es reuneixen a la sala gran. Parlen durant molt de temps. Fins que comprenen que no és Quadrat qui ha de canviar. És la porta. Llavors, retallen 4 cantonades. 4 cantonades de res. Que permeten que Quadrat entri a la casa gran amb tots els rodons. Fi. La inserció és l'acció d'integrar un individu o un grup dins de la societat. Per aconseguir canvis en la societat, cal canviar la nostra manera de pensar. Tot ésser humà és en ell mateix digne i mereixedor de respecte. Tracta els demés com t'agradaria que et tractessin a tu. Tractem amb dignitat i respecte a tot el món. No hem de sentir llàstima de la gent que no és com jo. Integració, qüestió d'actitud. Acció i efecte d'integrar. Els amics familiars, veïns, companys i tots aquells amb els que ens creuem cada dia i no coneixem formen part de la societat en la que vivim i tenen els mateixos drets. Identitat, consciència que té una persona d'ella mateixa i que la converteix en algú diferent als altres. No posem etiquetes a ningú. Ciutadania, pertinença a una societat i com a tal tenir drets i obligacions que han de ser respectats. Cal parlar amb tots de forma directa i no pressuposar que no entenen el que diem. Tots junts formem la comunitat. Desenvolupaments de les capacitats cognitives i físiques per poder integrar-se plenament en la societat que l'envolta. Poder d'elecció que té cada persona per decidir el que vulgui fer, sense que ningú ho impedeixi. La llibertat permet la vida viure. Igualtats d'oportunitats i de drets humans. Cal fixar-nos en l'experiència, coneixement i virtuts d'una persona. La inclusió és un procés que assegura que totes les persones
tenen les oportunitats i els recursos necessaris per participar plenament en la vida econòmica, social i política i gaudir d'unes condicions de vida normals.